un grup d'amics de Granollers. Jo estic aquí a Barcelona, els he animat i al final ens hem apuntat 40. La perruca, per una mica gràcia, ja que no anem a guanyar, a passar-nos-ho bé. Mira, perquè és el primer any en què l'Àlex el pot fer, amb Lugo ja vam fer el primer any, i llavors aquest any repetim tots quatre. Haver vingut a la cursa perquè m'ho guai amb el meu pare. Venim cada any i ens agrada perquè és una cosa així molt popular i ens ajuda a fer esport. Molt bé, perquè posen el teu ritme i bueno, pues cadascú pues, fa com millor s'ho veu. Gràcies.